M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra. La crónica de Va de vie d'avui està dedicada a un element essencial en la conservació del vi, el tap. És un detall al qual no sempre prestem atenció, però que té un paper fonamental en l'evolució del vi en ampolla. Tap de suro, rosca, xapa, vidre... Cada solució té els seus avantatges i inconvenients. I si el suro continua sent una referència, no sempre és la millor opció per a tots els vins. Abans d'utilitzar taps, el vi es guardava en àmfores i gerres de fang. Per a limitar l'oxidació, es segellaven amb resina o argila. En alguns casos, es cobria la superfície del vi amb una capa d'oli per evitar el contacte amb l'aire. Una tècnica que encara es fa servir en algunes vinificacions tradicionals. Més tard, amb l'arribada de les botes de fusta gràcies als gals, abans passat dels francesos, el vi es va fer més fàcil de transportar, però no necessàriament millor de conservar. Calia beure-lo ràpidament abans que es convertira en vinagre. La introducció de les ampolles de vidre bufat, especialment a la Champagne i Bordeus del segle XVII, va canviar les regles del joc. Per a tancar-les de manera hermètica, el suro es va imposar ràpidament com la millor opció. El tap de suro continua sent, avui dia, el símbol del vi. És flexible, es comprimeix fàcilment i s'adapta perfectament al coll de l'ampolla. La seva principal qualitat és que és impermeable als líquids, però deixa passar una xicoteta quantitat d'aire. Aquesta propietat és essencial per als vins de guarda, perquè un vi no envelleix de manera estàtica. Amb el temps, els tannins es suavitzen, els aromes evolucionen, passant de fruita fresca a notes més complexes de sotabosc, espècies o cuir. Aquesta evolució és possible gràcies a una microoxigenació molt lleugera que permet el suro. Per això, els vins de llarga criança continuen apostant per aquest tipus de tap. Però el suro també té les seues limitacions. Pot estar contaminat pel TCA, una molècula responsable del conegut gust de suro. Parlem d'un vi bouchonné, un defecte que afecta fins un 2% de les ampolles. També amb els anys pot emiscolar-se o trencar-se en obrir l'ampolla. Hi ha 3 categories de qualitat de tap. Si la primera i la segona són acceptables, millor un tap sintètic que un suro de tercera categoria. Per als vins destinats a ser consumits joves, o els blancs, el suro és superflu i fins i tot problemàtic perquè pot accelerar una microoxigenació no desitjada. Al País Valencià, el suro no és només un accessori del vi, sinó una tradició i un ofici amb molta història. El Parc Natural de la Serra d'Espada, a la província de Castelló, és un referent en la producció de taps de suro. Els alzinars surers es gestionen de manera sostenible, garantint un aprofitament que respecta tant el medi ambient com l'economia local. La pela del suro es fa sense necessitat de tallar els arbres, quan les condicions ho permeteixen, contribuint així a la conservació del bosc i la seva biodiversitat.
Si el suro es una opció natural i biodegradable, la seva extracció és limitada i requereix molt de temps. D'altra banda, el tap de rosca, fet d'alumini, és reciclable, però més costós de fabricar al nivell energètic. Els taps sintètics, fets de plàstic o materials derivats del petroli, són difícils de reciclar. Els taps de vidre, encara que reutilitzables i elegants, tenen un impacte ambiental elevat en la seva fabricació. Des d'un punt de vista ecològic, el suro de boscos gestionats de manera sostenible continua sent la millor alternativa. No sols captura CO2 durant el seu creixement, sinó que també protegeix ecosistemes sencers. Una altra alternativa que guanya popularitat, especialment en el món dels vins naturals, és la xapa Corona, el mateix tap metàl·lic que trobem en les ampolles de cervesa o refrescos. Garanteix una hermeticitat perfecta i evita qualsevol oxidació. És habitual en el petsnats, vins escumosos naturals en què cal preservar el diòxid de carboni generat durant la fermentació. És fàcil d'obrir econòmic, però és impossible tornar a tapar l'ampolla. Per a un vi jove, si no és corrent, és molt adaptat. En l'univers dels vins naturals, l'elecció del tap és sovint una qüestió de filosofia. Alguns vinyaters continuen apostant pel suro de la millor qualitat per evitar defectes. D'altres opten pel tap de rosca o la xapa, que asseguren una conservació perfecta sense risc de contaminació. No hi ha un tap ideal per a tots els vins. El suro continua sent essencial per als vins de guarda, però per als vins joves, per als blancs, altres opcions poden ser més adequades. Gràcies per escoltar-nos. Salut i vi! I és moment d'estar units